Saludo ja al Pablo Simón, que ens escolta, que ens pot atendre i ens pot fer també una primera valoració de com ha viscut ell i quina lectura fa de tot el que s'ha vist avui en aquesta sessió constitutiva de les Corts i del Senat. Quin seria el teu anàlisi, Pablo? Bueno, había algunas cosas que ya sabían que pasaría, ¿no? Primero de todo, y lo más relevante, es que la esquerra tiene una mayoría a la mesa, y eso en un contexto de fragmentación es clave, especialmente para la futura o la futura gobernación de coalición que es pugui formar entre Podemos y el Partido Socialista. Ya veremos si finalmente impacta o no, pero en cualquier caso, que ya hay una mayoría de esquerras es fundamental. Según que el particular sistema de votación que es dona a la mesa per la elección de los vicepresidentes y del secretariat, el que ha fet es la penalización de los partidos de derecha que no s'han coordinat de manera òptima. La qüestió clau és que si Vox es votava a si mateix, amb això no arribava si hi havia una coordinació de l'esquerra amb les forces independentistes i nacionalistes, com finalment ha passat. I això ha portat a un desequilibri que no és gaire habitual, que és que ens trobem que ara mateix l'esquerra té 6 seients de 9, o sigui, que té una majoria molt més àmplia de la que en un principi teníem estimat, i que això ha comportat que el cordó sanitari a Vox només funcioni a mitges, només ha funcionat a la secretaria, no ha funcionat a les vicepresidències, però en qualsevol cas això és importantíssim, perquè el clau és que hi hagi una majoria d'esquerres a la mesa perquè després el govern ho tingui més fàcil per tramitar les seves propostes, o fins i tot una qüestió que es començarà a discutir ara, que és la conformació dels grups parlamentaris. Això és importantíssim per moltes forces nacionalistes i regionalistes que volen tenir un grup separat del grup mixte. I això jo crec que és molt important, especialment quan parlem de Teleexiste, BNG, potencials socis a un govern futur de Pedro Sánchez amb Pablo Iglesias. I ara veiem també com Unides Podem està molt pendent d'aquesta reunió entre el PSOE i Esquerra Republicana. Creus que finalment s'aconseguirà aquesta abstenció d'Esquerra? Creus que les negociacions estan o van pel bon camí? Bueno, de moment jo crec que un indici de que les negociacions van avançar de mica en mica és simplement el fet que no s'estan fent declaracions als mitjans de comunicació. Quan unes negociacions es trenca la discreció i ja comença tothom a parlar als mitjans de comunicació i a donar declaracions, això ja significa que no porten enlloc. Quan en un principi hi ha contactes discrets, com estem veient ara, l'important és saber els terminis i fins a quin punt Esquerra Republicana podrà assumir algunes de les condicions o no que vol negociar el Partit Socialista, assumint això sí que tothom ja dona per descomptat que hi haurà taula, però l'important serà quines seran les discussions que tindran lloc a la taula, quins seran els continguts d'aquesta taula, si serà amb una relació de bilateralitat que estigui per fora de la comissió bilateral que està al marc estatutari, moltes qüestions que encara no es poden resoldre i que potser ens portarà terminis que van més enllà del Nadal i que ja ens portarà una investidura al gener. Què li ha semblat la intervenció de la diputada d'Esquerra Republicana, d'altra banda, la diputada més jove, enumerant els diferents presos polítics? I li pregunto especialment, Pablo, en el sentit que m'acaben de comentar que va ser alumna seva. Bueno, no ha sigut la d'Esquerra, ha sigut la de Podem. La segona secretària ha sigut alumna meva, de Polítiques, a la Carlos III. Sí, efectivament, la Lucía, sí, efectivament. Que, bueno, són aquestes coses que passaran cada vegada més, no? Clar. És habitual ja que nosaltres ja comencem a veure joves polítics que estan a poc a poc entrant a la carrera, no? A la carrera parlamentària. Però sí que és cert que, bueno, evidentment la sessió constitutiva del Parlament és un mirall importantíssim perquè tothom està pendent i els diputats el que volen és portar les seves reivindicacions en juraments que en un principi l'aplicació de la doctrina del Tribunal Constitucional permet sempre i quan introduïguen la fórmula de per imperatiu legal juro o prometo la Constitució. Si això ja es fa servir, en un principi no hi ha cap problema perquè els diputats puguin també expressar la seva desconformitat o les seves condicions per assumir la condició plena, que és el més important. El Congrés és una representació heterogènia de les diferents sensibilitats del país i, evidentment, hi ha sensibilitats independentistes o que volen denunciar la situació a Catalunya i això és normal. Pablo, deixa'm preguntar-te també per la data del 19 de desembre. El Tribunal de Justícia Europeu es pronunciarà per la immunitat d'Oriol Junqueras. Això pot tenir conseqüències també en la immunitat de Carles Puigdemont, de Toni Comín. Veus la investidura abans d'aquesta data? I quines conseqüències pot tenir justament aquesta decisió del Tribunal de Justícia de la Unió Europea?
Doncs mira, el govern estava fent servir un calendari que portava en un principi una investidura el 16 de desembre. Si els terminis de les consultes reials porten més o menys a unes consultes durant aquesta setmana i la següent, es podria donar mandat a un candidat en un termini relativament breu. Però la qüestió és que correspon a la presidència del Congrés el fixar exactament la data, i és cert que la qüestió que heu comentat sobre el pronunciament del 19, però també el Congrés que té Esquerra el 21, poden fer que efectivament la data d'investidura definitiva s'enderrereix, no? Que es posi ja cap al gener, precisament perquè Esquerra sigui un actor una mica més rígid en aquest context, que lògicament volen saber què és el que passarà amb el seu líder i si finalment la justícia li donarà la raó o no. Jo crec que això té unes implicacions polítiques tremendes, llavors jo crec que té ple sentit el que la investidura cada vegada més la veiem al gener i no tant al desembre. Encara i així, pensem també que cada setmana que passa també la situació és complexa, o sigui, la justícia també va actuant i avui mateix ens ha sigut de la imputació de la líder de Junts per Catalunya i això pot fer que efectivament la situació sigui més complexa per armar majories i que hi hagi una sessió d'investidura exitosa. Sigui com sigui, no hem de perdre una qüestió de vista, que és que si finalment es fa la investidura, els pressupostos i la governabilitat d'Espanya continuaran depenent d'Esquerra Republicana de Catalunya. És a dir, això és la clau perquè després el govern sobrevisqui o no, que pugui passar l'aprovació d'uns pressupostos i això sí o sí necessitarà el vot afirmatiu d'Esquerra al Congrés dels Diputats. Per cert, abans ho estaves comentant, el cordó sanitari a Vox a la mesa del Congrés ha funcionat a mitges, JxCat i Esquerra han votat Podemos per fer cordó, però el PP no ha estat per aquesta labor, Vox aconsegueix per tant aquesta quarta vicepresidència a la mesa. Quina rellevància té per la democràcia espanyola la presència de Vox amb aquesta força, amb 52 diputats al Congrés i també amb una vicepresidència a la mesa del Congrés? Doncs fixa, lo de la vicepresidència del Congrés és lo de menys, però ara mateix Vox té amb més de 50 diputats facultats, per exemple, per fer mocions de censura. O sigui, si Santiago Abascal vol fer una sessió de moció de censura, la pot engegar el mateix. O, per exemple, i això jo crec que és clau, la presentació de recursos d'inconstitucionalitat al Tribunal Constitucional. Amb 50 diputats tu ja pots fer això. I això ja implica que Vox serà un actor molt important, perquè cada vegada que hi hagi una iniciativa amb la que no estigui d'acord, la judicialitzarà i això pot tenir enormes implicacions. A la resta d'Europa el normal és que hi hagi un cordó sanitari o com mínim a països com Alemanya, França, Suècia o Bèlgica, però no es dona tant al legislatiu com al govern. És a dir, aquí la situació en què estan visquent ara mateix a Espanya és que s'ha normalitzat a Vox a una rapidesa enorme i que ràpidament s'ha acceptat que és un actor més i que per tant pot investir a presidents del Partit Popular en diferents autonomies, o sigui que s'ha assumit que és un actor en plena normalitat, cosa que a la resta d'Europa es mira amb molta estranyesa. Ja. Creus que Vox, de tota manera, està jugant bé les seves cartes? Fins i tot ara, en les últimes hores, per exemple, jugant a tenir un paper de víctima en el moment en què s'estava intentant fer un cordó sanitari per evitar la seva presència a la mesa del Congrés? Efectivament, és que a Vox la vida parlamentària, ser o no ser a la mesa del Congrés, li importa res, zero totalment. Per una raó molt senzilla, perquè si ells es troben en representació de manera autònoma, votant-se a si mateixos, el que han fet és rebutjar el pacte del Partit Popular, o sigui, que no s'han subordinat al PP de Casado. I si això implica la seva exclusió de la mesa, per ells no és problemàtic, perquè poden victimitzar-se, poden dir que el que tenen ara mateix és un cordó sanitari i que el Partit Popular és part de l'establishment. O sigui que per ells era una jugada win-win. Si l'excluïen, podien victimitzar-se. I si finalment entraven a la taula, es podrien reconèixer com actors amb ple dret dins de la vida parlamentària espanyola. O sigui que jo crec que ells estan jugant bé les seves cartes i això denota una cosa també molt important, que la batalla dins de la dreta espanyola serà total i que Ciutadans ja no pintarà res, però la batalla oberta entre Vox i el Partit Popular per l'agenda, per les iniciatives legislatives, es donarà cada setmana al Congrés i tindrà moltes implicacions per la política espanyola. Per cert, com veus i quin creus que pot ser l'efecte que tinguin les pressions que està rebent Pablo Casado perquè s'abstingui des de vells polítics del PP, l'Església, empresaris, barons, ningú dissimula aquí en relació amb el que pugui fer també el Partit Popular, perquè al principi va quedar molt clar amb l'abraçada de PSOE i Unides Podem que aquell pacte estava segellat i tancat, però no sé fins a quin punt totes aquestes veus que estan sortint poden tenir el seu efecte.
Doncs mira, aquí deien amb molta freqüència que Espanya no es negocia, es pressiona. És a dir, que tothom juga als jocs de pressió contra l'altre i que sempre hi ha pressions, però no sempre donen resultat. Jo crec que l'exemple del que li va passar a Ciutadans, que va rebre moltes pressions per arribar a un pacte amb el Partit Socialista i finalment això no va passar, és molt indicatiu de com les pressions tenen un impacte limitat. I ara mateix el PP de Casado està relativament tranquil per una raó molt senzilla, perquè mentre que el pacte entre el Partit Socialista i Podemos estigui viu, o sigui, hi hagi un pacte, i avui ha funcionat molt bé, per la majoria d'òrgans parlamentaris o per la conformació de govern, el PP no rebrà les pressions. Si hi ha una investidura que falla, perquè Esquerra Republicana no s'absté, llavors les pressions sí que seran molt més importants, perquè aquí el que ningú vol és que hi hagi terceres eleccions, però aquest risc encara continua. Gràcies, Pablo Simón, i veurem si aquest risc finalment es converteix en una realitat o queda amb això, amb un risc. Recordem que ahir, amb molts dies que feia que Pedro Sánchez no havia parlat, va descartar de totes unes terceres eleccions. Pablo, en continuarem parlant. Gràcies, com sempre, pel teu anàlisi acurat, encertat i sempre interessant.